I sí, suposo que sí. Aquesta tarda menjaré una cosa de transport. Sí, i que pel vespre nit o demà ja ho podeu veure. A YouTube? No, al blog, i ho faig a YouTube i després ho enllaço al blog. A YouTube? Però ho podeu veure des del blog. Vale? Quan tinguis la plaça de los millones de suscriptores, al fons Només tinc 30. Ah, jo no. Doncs jo em subscriuré. Jo tinc 6 Jo ja també estic subscrita. Pues ya se me... I diu, un raig va travessar la vall i la gent del poble es va quedar ben quieta, esperant que el tro, que vingués el tro, vingués després d'aquell espatec. La Sara va somriure i va tirar el cap enrere, amb els ulls ben oberts, per veure caure aquelles primeres gotes. L'Àlex, el seu millor amic, va repetir el mateix moviment, va tirar el cap enrere, amb els ulls ben oberts, però amb una mica de cara de preocupació. La vida en la vall es va paralitzar quan apareixien aquelles primeres gotes. Tothom s'oblidava de cuinar, de cultivar el camp, de regar les plantes i fins i tot d'anar a l'escola. Per les nenes, era el moment en què es començaven a crear les seves escultures fetes amb aigua. Però els nens, artistes de la sorra, començaven les seves preocupacions. Des de molt petites, les nenes de la vall aprenien a modelar amb l'aigua. Les mares ensenyaven a les filles, les ajudaven a donar una forma exacta a cada figura i practicaven amb elles fins que aconseguien crear amb les seves pròpies mans escultures que després aprofitaven per decorar les cases. Els nens feien el mateix, però amb sorra. Cada nen i cada nena, cada un d'ells, tenia prohibit jugar o treballar amb el material dels altres, perquè sempre havia estat així en aquella vall. Ningú mai s'havia replantejat que es pogués fer d'una altra manera. Estava tan integrat aquest aprenentatge en ells que fins i tot ni tan sols havien de recollir o emmagatzemar la sorra en l'aigua. Només en imaginar el que volien construir, començaven a crear aquella imatge en la seva pròpia ment. Les mans s'humitejaven o se'ls omplia de sorra, segons fos un noi o segons fos una noia. Les noies ho feien amb aigua, els nois ho feien amb sorra. Ningú altre, ninguna persona altra d'aquesta vall podia fer-ho. Només ho feia la gent d'aquella vall perquè era molt especial. Però això significava també que havien de treballar molt, perquè quan plovia, totes les figures de sorra s'esmicolaven i desapareixien. I després, quan tornava la calor, l'aigua de les figures de les noies començava a evaporar-se i aquestes noies veien com les seves escultures s'anaven fent petites, fins a convertir-se en un vessal d'aigua i després en res. S'havien acostumat, les nenes i els nens d'aquella vall, s'havien acostumat a tornar-ho a fer de nou. I una altra vegada, una altra vegada, una altra vegada. Plovia, se n'anaven les figures, tornaven a crear-les. Sortia el sol, es desfiguraven les creacions de les dones i les noies i tornaven a crear-les. I així, totes les estacions de l'any. Sempre se'ls enviolava o se'ls trencava o se'ls fonia les escultures i tornaven a crear-les. La Sara i l'Àlex eren molt bons amics. Quan no estaven jugant o ajudant amb les tasques de la casa, cuinant el pa,
cultivant la terra, els camps de conreu, jugaven, es divertien, es discutien, feien les paus, es llançaven pastissos a la cara, inflaven globus i se'ls petaven, començaven a jugar. Però quan arribava l'època de la pluja, l'Àlex es tornava cada cop més callat i no volia jugar amb la seva amiga. L'Àlex es tornava cada cop més callat i més callat. No volia jugar ni construir cap figura. Perquè sabeu per què? Quan plovia. Perquè com les feia de sorra, se li esmicolava si plovia. La Sara intentava consolar-lo. Li feia riure, li feia figuretes amb l'aigua, li feia estrelles de colors, li feia pilotes transparents perquè ell pogués jugar, li feia floretes amb aigua. El noi agafava aquestes creacions i les guardava en una capseta durant tota la temporada, durant tot aquell any. I així passava el temps i el temps, fins que el sol tornava a escalfar i llavors l'Àlex era el que havia de consolar la seva amiga, perquè la seva amiga feia les escultures amb aigua i quan surt l'aigua el gel de les figures es desfà i es converteixen en basalts. Per tant, la figura de la nena també es desfeia amb el sol. I l'Àlex la consolava, fabricant-li mines de sorra, fabricant-li mostres simpàtics, fabricant-li pètals de roses, creant formes noves amb la seva sorra. Però aquell any l'Àlex estava més preocupat que d'altres vegades, perquè portava setmanes i setmanes i setmanes i setmanes treballant en un regal molt especial. Una flor, la més bonica que mai hagués construït per regalar-li a la Sara. Si aconseguia l'Àlex amb la sorra, abans de que vingués la pluja i l'ambient humit, fer aquella flor i col·locar-la dins d'una xemeneia, podia mantenir-la seca i dura. I així no es desfaria. I quan la Sara anés a dormir, la pogués agafar i posar-se-la a prop del seu coixí. Quan va fer aquesta flor, l'Àlex, amb la seva sorra, va córrer a amagar-la. I quan va veure la primera gota de pluja, la va cobrir, aquesta flor. La va amagar dins la seva habitació i va intentar protegir aquell regal amb el que tantes ganes havia estat treballant. La Sara, preocupada perquè no trobava el seu amic perquè s'havia escapat, va anar a casa d'ella. No el trobava. Va preguntar als amics, no el trobaven. No sabia on havia anat. Què se n'havia fet de l'Àlex? Ningú sabia res. No apareixia per cap indret. Va tornar a casa seva. Va buscar sota el llit. Va buscar dins la nevera, dins del congelador. I se'l va trobar assegut a terra, trist, com si un animalet s'hagués escapat o s'hagués deixat d'anar de la seva manada, una cara molt trista. I li va preguntar què li passava, que no era normal, aquella tristor. I la Sara va intentar fer-li un ocellet, va intentar fer-li una pilota, va intentar fer-li una ballarina que amb les presses a fer-li faltava una cama. La ballarina amb una cama. Però el noi no somreia. I la Sara va seure al seu costat sense saber què fer per animar-lo. Van seure un al costat de l'altre sense saber què dir-se. Fins que l'Àlex va obrir una mà i li va mostrar la flor que va fer amb la sorra i que va guardar a la xemeneia per regalar-li. Però la xemeneia té un forat i va entrar una petita gota d'aigua i quan va obrir la mà per regalar aquella flor que hauria d'estar seca i dura amb l'escalfor, va veure que s'havia deformat una mica
i somicant li va dir: s'ha mullat. Anava a ser la flor més bonica, més preciosa que havia fet mai i se m'ha mullat. La Sara va intentar agafar-la amb cura entre les seves mans, que també estaven humides una mica de la pluja, va tocar-la i encara la va deformar més. Però sense fer-li gaire cas, va tocar-la i va acariciar-la. Però és que encara cada vegada que la tocava es anava deformant més. Però li va dir: escolta, no passa res. Sabeu què farem? Quan surti el sol, em faràs més de flors. Em fas un pom de flors, blanques, vermelles, roses, liles, grogues. Esperarem que torni l'estiu. I l'Àlex no movia el cap. Deia que no hi havia manera. I la Sara: podem fer una flor i la posem dins d'una capsa i esperar que s'assequi. I l'Àlex: no. I la Sara deia: i si fem la flor i la bufem perquè s'assequi més aviat? I l'Àlex: no. Llavors la Sara va dir: saps què? Faré una petita flor per tu, amb pètals molt grans, amb la meva tècnica, que és la de l'aigua, te la dono, quan te l'hagi donat, tu me la regales a mi. Aviam si feta d'aigua pots regalar-me-la. Però l'Àlex insistia en dir que no. La Sara va sortir molt trista de casa seva. No li importava la flor, gens, no li importava la flor. No necessitava que l'Àlex li regalés aquella flor. Però se sentia molt trista en veure que el seu millor amic estava trist. Ella què va fer? Va tancar-se també a l'habitació. Ja tenim l'Àlex tancat a l'habitació i la Sara tancat a l'habitació. Es va seure a terra encongida, com si un animalet espantat s'hagués marxat a la camada. Quan va sortir el sol, la Sara va córrer a fer les seves tasques, a preparar el corrent, a rentar els plats, a preparar el pa. I mentre s'esperava que el pa es posés dins el forn perquè s'assequés, va decidir tornar a veure el seu amic. Va deixar el pa que refredés dins i va córrer a casa l'Àlex per aixecar-lo de terra. I li va dir: deixa't de romanços, dona'm la mà, aixeca't el cul, espavila't i vine. Però no el va trobar trist. Casualment l'Àlex no estava trist. Estava assegut al seu escriptori, tatarejant una cançó, amb un somriure d'orella a orella. La Sara va dir: aquest noi s'ha trastocat. Fa un moment estava trist perquè la flor que m'havia regalat de sorra s'havia desfet i ara està content cantant una cançó, no entenia res. L'Àlex havia tornat a fer una flor amb sorra rogenca. Sabeu que les muntanyes a vegades tenen un color de forma vermellosa? Doncs va agafar aquest tipus de sorra de la part sud de la muntanya i li va començar a posar pedretes i coses decoratives. Granets de sorra, d'aquests que semblen com els del riu, que brillen, l'aigua i les pedretes del riu que brillen. I la Sara va dir: uala, que bonic! I l'Àlex: no miris per darrere, no miris. Era una sorpresa, no miris, xafardera. Deixa-me-la, deia la Sara, i l'Àlex: no miris. I la Sara: deixa-me-la, no miris. Així una estona. I abans que pogués impedir-ho, l'Àlex, la Sara va estirar el braç i la va agafar. I li va agradar tant que la va agafar amb les dues mans i li va prometre que aquella, que era una rosa nova feta amb sorra de vermella, va prometre que no se li mullaria, que no la deformaria, i va pensar en guardar-la. Quina capsa nova podria crear perquè no es mullés i es mantingués intacta? Però amb les seves mans, com havia estat manipulant i treballant amb l'aigua, va començar a veure que es tornava a desfer aquella flor. I va començar a imaginar que la flor, i va començar a veure que la flor va convertir en una massa una mica espessa, com si fos slime. No s'atrevia a mirar el noi a la cara. Va amagar així la flor pensant: se m'està desfent. I no m'atrevia a mirar el noi, a l'Àlex,
Perquè diu, aviam si el miro, aviam quina cara pobra posarà quan vegi que és un slime en comptes d'una flor que tinc aquí. Se'n va anar cap a casa pensant, com l'Àlex se n'entegui, no em perdonarà mai, perquè és la segona flor que es desfà. Va anar a casa seva i va decidir durant tot el matí fer una flor nova. Per ella li va semblar la flor més bonica del món i va sortir a buscar a l'Àlex. Quan el va trobar el va tornar a agafar pel braç i no li va fer cap pregunta a l'Àlex. El va agafar, va estirar i se'l va emportar. Van entrar a l'habitació, va obrir la porta i va veure a la porta de la cuina. I va veure la cuina amb els plats, el pa, tot fet. I la noia va obrir el forn. Sí? El forn on havia guardat una de les seves roses fetes per ella amb aigua. En Sorrubí va obrir el forn. L'Àlex es va quedar mirant. Una flor dins del forn? I la Sara li va regalar aquella flor. L'Àlex la va agafar amb les mans i va pensar, si agafo fort i apreto, aviam si la puc derruir, destripar, trencar. Va intentar agafar-la ben fort i no havia manera. La sorra, amb l'escalfor, havia format una massa ben compacta. Va acariciar-la, va intentar gratar-la amb el dit i no havia manera que es pogués trencar aquella rosa. Sí? Va intentar-ho cada vegada amb més força, cada vegada amb més força. Va intentar trepitjar-la, va intentar donar-li cop de peu i la flor no es trencava, no havia manera que es trenqués. No entenia res, va tancar bé el puny amb les dues mans i li va dir, Sara, agafa bé amb mi. I després va intentar retallar, no havia manera. I al final es van mirar l'una a l'altra i es van parar de riure. Al cap d'una estona, l'Àlex va agafar la mà de la Sara i van sortir de la cabana, preguntant-se quina era aquesta cosa màgica que havia fet possible que una flor, després de dos intents, aquella flor no s'hagués trencat. I no van tenir respostes, no van saber per què. Algú sap per què la primera flor o la segona es van trencar i la tercera no? No tinc idea, perquè al final del conte no tinc un fuig blanc, no tinc al final del conte. Està blanco. Acaba amb una flor, però és que al darrere no hi ha res, no tinc al final. Vosaltres teniu amics especials? O bons amics? Sí. Sí? I per què? És problema, Jo tinc, per exemple, una amiga molt especial. Val? Per què penso que aquella amiga és molt especial per mi? Ara penseu en el vostre millor amic o amiga, penseu una cosa que us faci especials. La Sara era una amiga especial per l'Àlex i l'Àlex era una amiga especial per la Sara. Per algú en concret. Imagineu, pot ser de la classe o de fora, un amic o amiga especial que tingueu i què és allò que els hi fa ser especials amb aquesta persona. Irene, és nena o nena? Nena. I per què és especial aquesta nena? Perquè quan es troba en una situació difícil m'ajuda. I en les que són fàcils també. Uau, t'ajuda en situacions complicades o difícils i en situacions també que són fàcils. Et dona una mà, t'ajuda. Per això és tan especial per tu. Sergi, digues. Un nen, perquè quan estic trist m'ajuda. Quan estàs trist, et consola, t'ajuda, t'anima. Per això és especial. Martí. Un nen, quan estic trist m'ajuda i em consola com a intercessor i quan em caigo m'ajuda a aixecar-me. Quan estem davant de situacions tristes o que ens han fet mal però ens hem caigut, el teu amic especial t'ajuda. Javi. Una nena. Tens una nena, una amiga especial. Sí. I ets un noi. Guai. Perquè quan estic trist m'ajuda. Quan estàs trist t'ajuda, aquesta amiga especial. I bé, Nen. és un nen. Sí. Mola. És de fora. Em regala coses i
i bueno, em fa sentir bé quan estic una mica trista de vegades també em funciona. Oh, aquesta paraula m'agrada, Riet, em fa sentir bé. Suposo que de moltes maneres, quan t'acompanya, quan juga, quan potser comparteix el carrer amb tu una estona, quan t'ajuda a fer deures i tu l'ajudes amb ell, quan canteu a la dutxa, mentre ell s'espera a la dutxa canteu, no sé, en moltes situacions. Joana? Un nen. Un nen. Perquè quan estic trista, Trista? quan estic trista, m'ajuda i es posa bé amb mi. Mireu, aquesta és Martín, i ara Martín Déu i després dic jo una cosa. Digues, Martín. És un nen i quan estic molt enrabiat i quan es fiquen amb mi, ve a mi i m'ajuda a tranquil·litzar-me. Uau, això també ho fan els bons amics. T'ajuden a relaxar-te, a tranquil·litzar-te, quan estàs nerviós i no trobes la solució, t'ajuden. I Déu? Un nen i una nena que m'estima molt i em donen carinyo. Uau, tens dos especials, un és nen i l'altre és nena i et donen carinyo. Mira, hi ha gent que s'està tocant, s'està donant la mà, que bonic. Oh, m'encanta això. Una cosa. Aquí passa una cosa amb la Sara i l'Àlex. Un treballa amb la sorra, que és l'Àlex, i l'altre treballa amb l'aigua, que és la noia, la Sara. Un intenta fer una rosa que quan plou es desfà, perquè la sorra, tu fas un castell de sorra i si plou la sorra cap a terra. I la noia intenta fer una figura, una flor amb aigua i que es faci gel, però quan surt el sol es desfà. Els dos estan fent una mateixa activitat, estan fent manualitats. Amb diferent material. Amb diferent material, però jo em pregunto, les manualitats són només per noies? No. Són només per noies? No. Els dos. Un intenta fer-ho amb un material i l'altre amb un altre, amb la mateixa idea, que és una cosa. Si plou, amb un li va malament, i si fa sol, l'altre li va malament. I què decideixen, al final? Encara que és un conte llarg, però al final, què decideix la Sara i què decideix l'Àlex? La Sara soluciona una flor de sorra. La Sara, que treballa amb l'aigua, diu, veig el meu amic tan trist, amb ganes de regalar-me alguna cosa, no comprat, sinó fet amb les mans. El meu amic Àlex m'intenta regalar alguna cosa i no pot, li vaig a fer jo una flor i li donaré perquè ell me la pugui regalar. Sí? I ho intenta fer amb els dos tipus de material. És a dir, que és igual si el material és sorra o és aigua, o si és una nena o si és un nen. La idea és, com molts de vosaltres teniu, ajudar-nos, cuidar-nos i que l'altre es senti bé. Sí? La flor pot sortir una flor així. No pot sortir una flor al revés, o una flor o dues flors. Però el que compta és la intenció amb la que ho fem, sí? L'Àlex podia haver dit, vaya rollo de flor, xau, i xafar-la. O la Sara, vaya rollo de flor. Sí? Trencar-la. En canvi, el que fan és ajudar-se. Vosaltres us heu trobat en situacions en què algun company o companya us han destrossat alguna cosa que heu fet, un dibuix, uns deures, un plat que heu cuinat, una joguina que heu compartit i us l'ha trencat expressament, o, encara pitjor, us han trencat el cor perquè us han dit coses que no us han agradat, o encara pitjor o igual, us han trencat el cor i alguna part del vostre cos us han fet algun mal físic, us han engarrapat. Vale, això t'agafo aquesta idea després. Que aixequi la mà en el que en algun moment durant aquests 8-9 anys que porteu de vida, uah, heu de pensar durant molts anys, però bueno, us han fet mal emocionalment perquè us han insultat, us han cridat, us han fet alguna cosa així explicada amb veu
O us han fet mal amb patades, amb esgarrapades, amb empentes, que aixequi la mà, jo amb 36, vosaltres amb 8, 9, i en algun moment les hem fet mal. Mal físic o mal emocional, mal que se sent per dins. Vale, baixeu la mà, que aixequi la mà, i haurà de ser sincers, i amb aquests 8 o 9 anys ha provocat dolor a altres persones, ja sigui des del cor, amb insults, o males paraules, o agredint amb les mans, amb els peus. Pensem, heu de pensar 9 anys, jo tinc més feina perquè en tinc 36, però en algun moment he fet mal. Volent o sense voler? Vale, mireu, els nens d'informàtica ho saben, ens ho poden dir. Quin dia va ser el diumenge, Laia? El dia de la violència? De no la violència. Aquí us vaig dir que hi havia 3 dies seguits. El dia dels drets dels infants, que va ser l'altra setmana, el diumenge, que era el dia contra la violència, més encarat o més enfocat amb la violència de gènere, gèneres masculí i femení. Més encarat amb el tema de les dones, perquè hi ha molts homes i nois que menyspreen o menys valoren o maltracten les dones, tot i que vam dir que també hi havia dones que farien els homes també. I ahir va ser el dia també dels mestres, otra vez. Sí, gràcies. I gràcies a les mestres que hagin impartit felicitats. Mireu, doncs en una setmana i mitja han hagut 3 dies prou importants a la vida nostra, perquè tots som nens, tots heu patit violència i heu provocat violència, tots, intencionadament o sense voler. I a vegades doneu una patada i dieu, ha sigut sense voler. Jo no conec cap tipus de violència que es faci sense voler. I a més, el dia del mestre. 3 dies importants, i aquí hi ha mestres. O sigui, 3 dies que ens toquen de prop. Els nens, la violència i els mestres. Digues. Però hi ha 4 seguits, perquè hi havia primer el dia de la infància i després estava el dia de la televisió. Bueno, sí. Mireu, ahir va haver algú que va dir, crec que va ser la Ioli, que va dir que aquestes situacions de maltracte, que últimament, si veieu les notícies, n'hi ha moltes, de dones que o han acabat denunciant, o estan a l'hospital, o d'altres que han tingut la desgràcia i mala sort d'acabar sense vida. Encara la Laia, va ser la Laia, encara ja està passant aquesta situació, ho veiem. És que va haver un que va dir ahir, això feia molt de temps que passava, que les dones s'encarregaven de cuinar, d'estar per la casa, d'estar pels fills, i encara passa, Gerard, molt bé. Menys perquè, per exemple, el Martí ens deia que el seu pare escombrava, per exemple. O sigui, ara passa menys, però encara passa, ho veieu, a les notícies. I jo ho veig a l'escola, ho veig quan pujo a un taxi, ho veig quan vaig en transport públic, ho veig caminant. Sí? Si us hi fixeu, encara continua havent violència masclista. Masclista vol dir dels homes cap a les dones. Sí? Machismo, ens en deien. Però escolteu una cosa, les dones, i és una xerrada important, i penso que tenim edat per entendre-ho ja. Les dones i noies, molta gent creu que no tenim la mateixa força, ni la mateixa intel·ligència, ni les mateixes capacitats per fer les coses. Sabeu quantes dones importants hi ha al món? Sí, moltes.
potser ja no hi són o potser encara viuen. O sigui, sempre es parla d'investigadors masculí, descobridors masculí, metges masculí, persones que són masculines que han inventat o han creat o han fet coses noves, innovadores, tecnològics que han creat el Microsoft o l'internet. I sempre es parla dels homes, que està molt bé, però es parla molt poc de les dones, i hi ha moltes dones descobridores, inventores, i que han fet moltes coses. Hi ha una campiona d'Espanya, la Lídia Valentín. Hi ha molts esports que diuen que són masculins. Quan, per exemple, un esport que us agrada molt, que és el futbol, els nois, generalment, el futbol, generalment no vol dir que tothom ho cregui, però molta gent diu que és de nois, i si us hi fixeu, tu poses a la televisió i cada setmana o cada 2 setmanes hi ha partits de futbol masculins. I molt poc femenins. Algun cop el dissabte al matí, a les 11, quan la gent està comprant, passejant a la platja o on sigui, és quan el dissabte és quan posen el futbol femení. I cada 2 o 3 mesos un partit. No, però és així. Doncs no pot ser. Però passa, de cada 100 partits de futbol masculins que posen per la tele, en posen un de noies. Jo hi vaig estar l'any Gràcies per aixecar la mà, Sergi. Digues. Que jo quan vaig entrenar a Barcelona abans de les 6:30, veig el futbol femení entrenant. També passa una cosa, i vull acabar. Sobretot aquells que estan una mica com no escoltant la xerrada. Els homes també teniu tendència vol dir que acostumeu a parlar de les dones i a fixar-vos només en el cos de les dones. Sí? O als vestuaris del col·le passa. Sí? Veieu una noia que s'està canviant i en seguida us en rieu de si la panxa, de si el cul, de si els pits, de si no sé què. O us en rieu d'algun company perquè és més gras o perquè té el penis més gran, més petit, o sigui el que sigui. La gent és igual com siguem físicament. A mi m'heu dit moltes vegades, sembles un noi. I dic, doncs d'acord, és la meva manera de ser. No per això soc més simpàtica o menys simpàtica. Puc ser simpàtica o no per la Ioli, però no perquè vesteixi d'una manera o d'una altra, sinó per com la tracto, com em relaciono amb ella. A mi em pot agradar una persona per com em tracta, per com em cuida, per com m'ajuda, per com discuteix i parla amb mi. No per si porta els cabells blaus aquí el flequillo, o per si els porta grocs, o per si porta una cua, o per si avui va vestida de groc, o per si és més ampla o és més llarga que jo. Hi ha molts homes, i a la vostra edat comenceu a fer-ho, que parleu d'una manera una mica ofensiva, que fa mal a les dones. Sí? I això m'agradaria que comencés a canviar, perquè moltes noies a partir dels 13-14 anys van pel carrer i se senten una mica amb por que els nois se n'enriuen per l'aspecte físic. I potser també hi ha noies, que em passa, que estan assegudetes amb el mòbil i troben passar un noi i també diuen «Ai, aquest noi no tiene pectorales, no tiene abdominales, no tiene... està fofo». Bueno, fofo vol dir gord, deixat, gordinflor, sí? Llavors, m'agradaria que amb aquesta edat que teniu, sobretot els que esteu així tota l'estona com avorrits, penséssiu que no tots són perfectes físicament, sí? Que no hi ha jocs de nenes, ni feines de nenes, ni jocs de nens, ni feines de nens. Cadascú vesteix i té el cos que té. I el que hem de valorar és com som per dins, com parlem, com ens tractem, com ens valorem, com ens respectem. És igual si porta ulleres com si no, si és més alta com si no, si un dia va més despentinada o no. Sí? Li podem aconsellar perquè estigui més maca i més preciosa, però no pels altres, perquè us se senti bé.
Jo avui em sento guai. Potser a vosaltres no us agrada, però a mi sí. És xuli. Jo em sento a gust amb la meva manera de vestir. Sí? Vale. Doncs els nois, sobretot, penseu les actituds que teniu, sobretot aquí a l'escola, comencem per aquí, quan aneu al vestuari. I les noies, quan passeu per davant del vestuari dels nois, vigileu també els comentaris que feu. Sí? No està bé jutjar les persones perquè van de rosa, perquè van de blau, perquè porten cabells curts ha de ser un home, o perquè porta els cabells llargs ha de ser una dona. Vale? M'agradaria que comencéssiu a parlar i a pensar. Perquè a poc us aneu fent grans i a poc ens anem fent més violents i ens surt el monstru que tenim dins. Val? Passen 5 minuts, la Mari Carme dirà que on estem. Mireu, aquests que no aixequeu la mà, sense fer soroll perquè així escoltem amb ells, canvieu el llibre. Els que esteu amb la mà aixecada un momentet, us vull escoltar. Necesitamos la etiqueta, Chicos, la etiqueta. ¡Deja la rata! ¡Lleva aquí! ¡Pasa ahí, rata! Está grabando el móvil. Ahora que bajar.